L'alcalde de Guixers ha denunciat les actituds incíviques de banyistes en entorns naturals a través d'un tuit. Una problemàtica, la de la massificació, que preocupa el municipi durant els estius, i més ara, amb les restriccions pel coronavirus. Entenem que la gran majoria ho fa bé, però sí que ens trobem en alguns casos doncs, que algunes persones doncs, no entenen aquestes restriccions d'accés o no entenen doncs, que se'ls informi de manera correctíssima com han d'actuar. Ens hem trobat també en algun cas doncs, de persones doncs, que han actuat de forma una mica amenaçadora o una mica irresponsable o de forma incívica doncs, contra aquests agents cívics que nosaltres els hem creat doncs, precisament per això, per crear un civisme, i per altra banda doncs, també veiem una mica la irresponsabilitat per part d'algunes persones doncs, que fan barbacoes en llocs no autoritzats o que realment doncs, no recullen la brossa com baixen, deixant els espais en un estat una mica lamentable. Així mateix, Solsona ha prohibit les concentracions de més de 10 persones al Parc de la Mare de la Font. El consistori pren la decisió perquè té constància que durant el cap de setmana s'hi apleguen un gran nombre de persones. A través dels bans informatius distribuïts per arreu del parc es comunica la mesura. A més, també es prohibeix la utilització de les barbacoes de la zona que estan precintades. Aquest ha estat el primer cap de setmana amb la mesura, en la qual, dissabte a la tarda, es podia veure el restaurant ple de famílies i pocs caminadors per l'entorn. En les taules distribuïdes per la Mare de la Font hi havia pocs grups d'amics que no superaven la desena de membres. Un parc que el 31 de juliol i l'1 d'agost estrenarà un nou projecte cultural titulat La Mare Cultural, amb música, arts plàstiques i tas de productes locals. El cartell, amb actuacions musicals, compta amb Guillem Roma, Magalí Sare i Sebastià Gris, Clàudia Cabero i Roger Mas. A més, la cita comptarà amb l'exposició de l'obra escultòrica de Pau Reig.